Gràcies, David. Mireu, més coses. El poble de Sant Macià, que depèn de Manacor, està de festa grossa i és que no n'hi ha per menys. Enguany fa 100 anys de la seva fundació i els veïnats han decidit celebrar-ho no durant un dia, ni dos, ni una setmana tan sols, sinó durant tot l'any amb actes d'allò més diversos. Un equip de l'Illes i Poblet s'ha apropat en aquest petit nucli manacorí per conèixer-ne la realitat. Els veïnats de Sant Macià presumeixen de ser un poble petit. De fet, se'n senten orgullosos i tenen molt clares a quines són les seves arrels. Sí, pues ja és un poble que viu, ha viscut, perquè avui en dia ja no ha viscut del camp. La terra d'aquí és rigoloneta, no és bona ni... té clapetes més bones, però... i aquí, ordi, blat, clar, per tot més. I faves, i civada, i bé, coses d'aquestes del camp. El naixement del poble va tenir lloc després que, a principis de l'any 1909, el senyor de la possessió de Sant Macià, Martí Maiol, donasse 3 quarterades de terreny a l'església per fer-hi un temple, la primera pedra del qual es posa el 6 de juliol del mateix any. Des de llavors el poble ha crescut, però d'una manera continguda. Sempre hi ha hagut una generació, els nostres pares, una generació participativa, sempre en totes les coses, perquè el que ha faltat ha estat, faltaven dins d'aquest temps més enrere, el que faltava sempre eren del vespre per poder fer les coses. Però és que voluntàriament s'han fet moltíssimes de coses a Sant Macià. Actualment Sant Macià té prop de 800 habitants i els veïnats valoren molt el fet que tots es coneixen. Si realment haguéssim evolucionat en la mateixa rapidesa que ha evolucionat tot l'altre, probablement serien com tots els altres. El tema és que mantenim tota una sèrie de valors i d'actituds i de sentiment de la terra que ens ho permet a ser petits, que tots ens coneguem. S'està molt bé visquent a Sant Macià. Hi ha una sensació també com a molt familiar, que això, jo que he viscut una ciutat, és com a molt, un sentiment molt oposat. Aquí, si el veïnat s'aquí és, te'n vas a la botiga que s'aquí és, i no sé, és com un sentiment molt familiar, i això te fa sentir bé. Com passa a la resta de l'illa, el poble ja ha crescut en l'oferta de lloguer vacacional, però aquest fet, de moment, no preocupa els veïnats. És vera que creixem també amb aquell tipus de població, però no el veiem una amenaça, el veiem una cosa que complementa, perquè ens sentim, com deia antes, tan orgullosos de les nostres arrels que no abandonem mai aquest sentit. La celebració del centenari la duran a terme durant tot l'any amb actes molt diversos. Les exposicions sobre el passat del poble, com la que es pot veure en aquest moment al centre cívic, en seran un element destacat. Que les noves generacions, perquè ja la gent major sí que té el seu record viu, però que les noves generacions pues, recordin que sàpiguen de bon ha sortit el poble i que ja tenen ja present per un futur.